So. Sí. Claqueta. Escena 4-1-1. Toma 2. Acció. La Clara, des del principi veiem que viu en un context familiar colpejat per la crisi, amb un pare que està a l'atur, que s'ha passat la nit veient la televisió, i sortint d'aquesta casa, ella arriba a l'institut i també es troba en una situació de coerció per part d'alumnes de l'institut, no? Què? Però què és això? Realment així et penses com pots pagar tot el que em deus? I si segueixes fent de la tonta, arribaràs a 3.000 entrepans i serà culpa teva per no pagar el que em deus. Això canviarà quan, en una professora, ella descobreix o pregunta si tots els deutes s'han de pagar. Els deutes sempre s'han de pagar? Un deute no es pot pagar quan atempta contra les persones. És a dir, si el pagament d'un deute s'anteposa a la vida de les poblacions, no pagar no és un dret, és que és una obligació. I aleshores l'alumne s'empodera, no? L'alumne s'empodera i els explica als seus companys que tot això ha de canviar i al final doncs canvien. Si realment hem estat nosaltres els responsables d'haver-lo contret, hem de mirar i preguntar qui té un deute amb qui. És com el paral·lelisme entre els països rics, les que fan bullying i són riques, en aquest cas en el curt, i la pobra, que és més petita, que no té tants diners, comparat amb, amb els països pobres, també. Però, clar, el curtmetratge acaba bé i l'altre encara no està solucionat. Toma 2. Bueno, ens podem acostar més, perquè... Un rodatge sempre és un aprenentatge. En aquest cas, a més de treballar amb molts nanos, amb molts xavals que no eren actors, que alguns sí que estaven estudiant alguna cosa, no? Però molts era perquè tenien ganes i se'ls notava que ficaven tot el que tenien. Per mi va ser doncs, tot aquest fet de com de... que semblés això, doncs, que era una escola, en què eren companys de classe. Gravant. Gravant. Maqueta. Escena 2, 2, 3, toma 1. Fer una cosa en la que no has fet abans mai, doncs sempre posa una mica nerviós, així que només el comptatge del número de les, claquetes ja em resultava més difícil que fer una xerrada sobre, deute. Van fer la proposta per si volia col·laborar i em va agradar molt la idea, el que explica la història, i llavors he estat en el procés de tria d'intèrprets. O sigui, el meu paper, més que res, és potenciar les aptituds que ja tenen. Són molt joves, per tant, experiència laboral no en poden tenir perquè no han tingut temps, però sí que tenen aptituds i capacitats, i llavors la meva feina era una mica doncs, anar estirant, veient aquí això, podríem canviar-ho, aquí això, proposar coses... I és per això que hem de mirar i preguntar qui té un deute amb qui. Exerceixen el seu poder per les... Tranquil·la, tranquil·la. Tots tenen capacitat de reacció, tenen empatia... Ningú li deu res a ningú pel fet de viure. Molt bé, Xavi. Com t'has sentit? Bé. Bé? Recorda'm el nom i cognom, que no... Paula Martí. Però em van dir, hi ha un càsting per això, de, no sé què, del deute, de la troika i els països... Bueno, jo em vaig quedar igual perquè la veritat és que no sabia de què m'estaven parlant. Quan el pagament d'un deute se'n... Ui... És que m'he confós. Puc tornar a començar? Vale, vale. Aquest text era com una part molt important de del curtmetratge. Al final, donant una mica el missatge, vam considerar que la Paula s'havia pres molt bé el text, el deia amb molta convicció i ens va semblar que podia transmetre molt, no? Quan el Jordi em va passar el guió, doncs vaig pensar, ostres, entendran els joves d'aquesta edat que representa el curt, el que és un deute extern, i realment aquest vídeo pot també arribar a un públic més jove que no està tan familiaritzat amb aquests mecanismes, no? Han extorsionat i robat els seus béns a les... Perdó.
No, tranqui. És que no em surt. Temes econòmics doncs, no em criden molt l'atenció, doncs és com que passava bastant del tema. I llavors amb això em va criar com bastant l'atenció de com ho farien a través del bullying i així. Havia sentit la paraula deute, però no sabia exactament què era. I a través de llegir-me el guió i això, doncs em vaig interessar més i me'n vaig assabentar més. Almenys que els ciutadans sàpiguen que està això present encara, no? Perquè jo mateixa, doncs no... A mi ningú m'ho havia comentat i no... Per tant, no en sabia res. Doncs un dels motius que va fer que decantessin per aquesta idea de fer el paral·lelisme entre el deute i l'assetjament escolar és perquè molta gent veu el deute, tot i que estigui constantment als mitjans de comunicació, com una qüestió aliena a ells, no? A elles. Creuen que no els afecta o no ho entenen directament, no? I part del potencial del deute, com ens enganyen, és per això, perquè creiem que això de l'economia, de les finances, és una qüestió d'experts i deixem en mans d'experts decisions molt importants, ja no d'ara, sinó fins i tot dels anys que vindran. Llavors vam veure que aquesta idea de l'assetjament escolar ens permetia, doncs, aquest mecanisme, que és el mateix, doncs, portar-ho a qüestions que la gent sentiria com a seves, no? Perquè potser tu no has patit assetjament escolar, però t'hi pots sentir fàcilment identificat i entens quines relacions hi ha, no? I quina és la injustícia que hi ha al darrere. Però què s'han cregut aquests? Que el pati és seu o què? Ja. En aquests moments ens trobem amb una crisi de deute, que és una crisi a Espanya i a Catalunya que s'origina en el sector privat, de deute dels bancs, amb empreses constructores, amb grans empreses de l'IBEX, amb corrupció amb el sector públic de les caixes, etc. No? El país hauria de dedicar per tornar aquest deute la riquesa que genera en un any. Tots els nostres sous, tots els beneficis de totes les empreses, només per pagar el deute públic, que en aquests moments supera el bilió d'euros. Quan el deute privat és 4 vegades més gran que aquest deute públic. Per tant, hauríem d'estar com diverses vides per anar pagant a poc a poc aquest deute. Alemanya ha deixat diners al sud d'Europa. Quan ara Europa, el sud d'Europa, té problemes per tornar aquest deute, és quan la Merkel diu, ostres, aquí vosaltres això m'heu de pagar sí o sí, i vaig a utilitzar inclús la Unió Europea com a marc amb el qual apretar-vos i imposar-vos unes condicions d'austeritat per poder tenir aquests diners lliures per pagar i salvar els bancs alemanys. La plataforma Auditoria Ciutadana del Deute proposa auditar aquests deutes. Què és fer una auditoria? És rastrejar la informació d'aquests deutes d'on provenen. A veure, qui va demanar aquest deute? En quin moment? Com aquest deute ha anat creixent? A qui va beneficiar aquest deute? Va tenir un ús social o va tenir un ús fraudulent o inclús delictiu, no? Per decidir què s'ha de fer, si s'han de pagar, s'han de cancel·lar la meitat o s'ha de cancel·lar totalment perquè és un deute il·legítim, no? I avui en dia doncs està més que demostrat que aquest pagament del deute està afectant sobre els serveis bàsics de l'Estat, no? I llavors, és més important el pagament del deute o és més important la sanitat o l'educació? Ella ha de quedar-se com congelada. En el fons, el que estem demanant no és molt diferent del que fa la gent quan va a sopar a un restaurant o a un bar i demanar-se el compte i veus que hi ha coses que no correspon, que, ostres, he demanat una amanida, un parell de cerveses, un plat de pasta, 100 euros, per què 100 euros? Mires el tíquet, no?, que a vegades passa que es poden equivocar. Doncs el que està demanant la plataforma d'auditoria estatal del deute no és res estrany, de fet és això, no? Però clar, el que passa que en el context actual això és posar en contradicció el model econòmic, no? Però en el fons és demanar el tíquet quan tu vas a pagar, no hi ha molt més. No? Estic gravant? Cansat. Vull afegir que no devem, no paguem.